Hola, benvinguts de nou a Semifusa, una vegada més. Avui estem amb Jaume Busoms, artista sabadellenc. Què tal, com estàs? Molt bé, sí? Encantat d'estar aquí. Perfecte. Ens ve a presentar els seus 3 singles que ja han sortit, Aire Salat, Un Gaià, Ets amb mi i tot a punt pràcticament per aquest disc que està al caure, que ara tot just en parlarem. Què tal, tot bé? Tot genial, ja comença a haver-hi aquells nervis de treure el disc que sortirà ara al març, a principis de març. La rebuda dels 3 singles doncs, ha estat molt bona, vull dir, el feedback amb la gent i tal ha sigut genial i sobretot el més important és que jo he acabat content d'aquests 3 singles i ara ve aquesta coseta de agradarà, no agradarà a la resta del disc i tal, però bueno, espero que sí. I ja et dic, jo ja ho vaig dir el primer dia, quan vam començar a fer música, que el més important era com mateix sortir content i sobretot després, si agrada més o agrada menys a la gent, això després ja és cosa seva, vull dir, mentre agradi a 3 persones, 4, 5, jo ja ha valgut la pena. Ja ha valgut la pena. L'important és que agradi un mateix, òbviament, com dius. Molt bé. Tenim nom ja del disc o...? El nom és L'aire que respiro. L'aire que respiro. Sí. Molt bé. I el perquè és de que, vull dir, com que tots són experiències personals, totes les cançons són experiències personals que he viscut, i això de L'aire que respiro és com unes cançons que han passat per mi. I bé, vam trobar bastant adequat aquest nom, tot i que sembla que vagi molt així, molt tristot, no? Les cançons rumba, ska, reggae, vull dir, molt fiesteres, però el nom va ser amb aquest, mira que el teníem abans de que sortís el disc, i vam dir, sí, el nom amb aquest, i amb la productora, amb la discogràfica, vam tirar endavant i vam dir, L'aire que respiro i som-hi. Molt bé. Feies versions abans? Sí. Què t'agrada més o què t'omple més? Jo crec que, ara ja fa, crec que aquest octubre, novembre, així, va fer 4 anys que s'havia creat el grup que feia versions, que em va ajudar molt a fer aquest pas a pujar dalt dels escenaris, tot i que vam començar amb concerts més petits, després cada cop allò que et cridaven, allò et sentien i tal, et criden, no sé què, tal, allò al boca-orella. I no, va ser una experiència superbona, molt bona, perquè a més tocàvem molt el que ens agradava, perquè el poder triar la cançó, clar, i doncs allò agafes el que t'agrada i sobretot t'assegures que en el públic li agradi, perquè ja vas a buscar temes doncs, que siguin famosos i tal, i potser d'aquí a que hi hagi tanta varietat musical dins del meu disc, que haver estat tocant versions, doncs clar, és allò que amb el productor vam tenir una xerrada que dèiem, Jaume, no tens un estil que diguis, ei, sents això, pam, Jaume Busoms. No, i jo li deia, no, és que jo vull tocar tots els estils. M'agraden tocar tots els estils de música i tal, i vull que se'm reconegui més per la lletra, pel missatge que hi ha dins la lletra i això, doncs es reconegui Jaume Busoms, no pas per la música. Els temes d'aquest disc que ens presentaràs al març, hem dit, parlen sobretot, o t'agrada parlar en molt de moments de la teva vida, no? Exacte. Sí. Relaciones els estils també amb els moments allò més tristos, fas més balades o intentes fer una mixtura de tot. Clar. S'ha de dir que, òbviament, quan parles de coses més de, per exemple, n'hi ha aprofita el moment, aprofita la vida, tira endavant, tal. I a vegades són coses fins i tot que m'hauria dit a mi mateix. Que dius, no és ben bé una experiència, sinó allò que t'hauria dit, hosti, Jaume, havies d'haver, aquell moment, pam, aprofitar-ho i tirar endavant. Doncs d'allò em pot sortir una cançó. Però sí que és cert que, per exemple, hi ha cançons que són la balada que vaig treure d'Ets amb mi, que parla d'una pèrdua bastant important dins de la meva vida i això, doncs és cert que clar, se'n va un estil més tendre, no tant allò, anem a fotre-li castanya. Però sí, però ja et dic, hi ha molt més trompetetes, càrrec, tot això que no pas balada. Sí. És més fàcil llavors parlar de moments personals o experiències pròpies que no pas històries d'alguna altra persona. Clar, sí, tot i que és veritat que parlo molt a les cançons, es veu que parlo molt sempre, no sé per què, en segona persona. Com si jo estigués aconsellant i penso, a veure, tant de bo el consell te l'haguessin dit a tu, vull dir, perquè la va cagar ets tu en aquell moment o alguna cosa així. Però, vull dir, sí, és això.
parlo molt de mi mateix, vull dir, ja com a persona sóc un llibre obert, vull dir, jo quan em coneixen ja és un... vull dir, allò mentir em costa molt, vull dir, se'm veu tot molt ja a la primera, i això, i explicar les meves vivències, explicar això, al revés, es pot agrair que a través de la música puguis explicar alguna cosa, i a més alguna que creus que l'altra persona la pot ajudar. I clar, si em passa alguna molt personal meu que dic, aquesta cosa és meva, vull dir, no n'ha de fer, l'altra gent no n'ha de fer res, jo no em faré una cançó. Però si em passa alguna que dic, és que això potser pot ajudar una altra persona. Vull dir, la cançó aquesta de Ets amb mi que vaig treure, també era perquè jo la intenció amb aquesta cançó no era dir jo he tingut una pèrdua, sinó era dir les persones que han tingut una pèrdua que la sàpiguen també gestionar, que jo què sé, escoltin aquesta cançó, la facin seva i quan si necessiten plorar, que plorin, si necessiten això, i ja et dic, el feedback que hi va haver-hi quan va sortir aquesta cançó, rebia missatges de gent que no coneixia de res, que l'havia escoltat a través de l'amic, de no sé què, de tal qual, i em deia, aquesta cançó ara és la del meu avi que he perdut fa poques setmanes, no sé, i clar, quan et diuen això, dius, hosti, és que no podria haver hagut millor resposta que no pas una persona que et digués, que sap greu dins del que cap, òbviament, que ha perdut una persona propera, però dius, ostres, ja està, he aconseguit el que buscava i ja està aconseguit, ja ha valgut la pena. Clar, és la grandesa, no? Sí, clar, és això, que el que et deia, que només que una persona ja ha valgut la pena fer això. Està molt bé, és molt bonic, sí senyor. Bueno, has tingut l'oportunitat de gravar als estudis TEN Production? Sí. Bueno, aquí, bastant conegut a nivell nacional i a nivell local, sobretot. Què tal l'experiència? Espectacular. Una paraula, espectacular. Ja no hi ha més, vull dir, els TEN, tant el Toni com el Chasqui i el Jordi Campoy, que també treballa allà, són superprofessionals, ja et dic, la música que surt d'allà, jo els hi portava la maqueta i el que feien amb ella, ja et dic, jo hi anava i cada cop sortia més content. Ai, Jaume, t'hem canviat això, no sé si t'agrada, no sé què, i jo dic, és que em sembla ja, vull dir, no, és que ho podríem deixar així ja, i no, perfeccionant-ho i tal i qual, i bueno, és curiós, com vaig arribar als TEN va ser perquè jo vaig haver per coses personals i tal, vaig haver de deixar la carrera, que jo havia fet arquitectura, vaig haver de deixar la carrera i clar, entres en un període de has deixat la carrera, ara cap on enfoco, cap on tira el teu futur, és allò que no saps ben bé cap on anar, i després va ser la música em cridava i vaig anar pel camí de la música, vaig dir, comença a fer coses que no has fet mai, classes de cant, no n'he fet mai, jo cantava en un grup i cantava perquè jo era monitor d'esplai, sabia tocar la guitarra i cantava, que si no cantava ningú en aquell grup, vull dir. Classes de cant, després allò que vas cap allà, no sé què, tal, després vaig tenir aquesta desgràcia de viure aquesta experiència de perdre una persona molt propera a mi i a més molt jove, a l'edat de 23 anys, però que a causa d'això va sortir la cançó Ets amb mi, que va ser la primera cançó que vaig compondre. Primer totes les cançons eren allò típic, per una noieta, que li escrius una cançó, els teus ulls, no sé què, les estrelles, tal, però cançó amb missatge que dius, vull que la gent l'escolti, va ser aquella. I a partir d'aquella, doncs, estant a l'escola de música, que si els TEN, tal, vull dir, jo treballo aquí a Sabadell, a l'escola de música de Sabadell, al Preludium, i allà, a partir d'aquí, allò pim, pam, acabes en els TEN, t'acaben produint una cançó que dius, flipo amb la cançó que ha sortit, i ja està, quan vaig acabar allà i vaig dir que vull seguir aquí, i ells em van dir sí, per nosaltres també, endavant, i bé, d'una cançó m'han sortit 2, 3, tal, i un àlbum sencer. Molt bé, molt bé, genial. Quin gènere t'agrada més, o t'és més còmode a l'hora de composar? A veure, jo potser a l'hora de compondre, sí que és cert que vaig molt cap al pop, allò rascat, normal, però després a l'hora dalt d'un escenari jo trobo que és molt important no només disfrutar tu, sinó fer disfrutar la gent que t'escolta. Després trobo que, clar, fa disfrutar més el rotllo rumba, que et mous una mica, el rotllo ska, que et fa saltar, tal. Per tant, també moltes cançons que jo els hi passava rascades normal, així molt poperes, per dir una manera, molt pop, els hi deia, intentem anar cap a aquest camí, busquem més cap a aquest camí reggae, cap a aquest camí ska, cap a aquest... I d'aquí és on vas variant i vas trobant diferents coses. Però sí que és cert que potser en el gènere que em sento més còmode seria en el pop, així... Sí. Bueno. I com veus l'escena actual?
La veritat és que ara era aquell moment i et dic, ara fa un any m'ho preguntes, estaràs treballant un disc d'aquí un any? I et diria, suerte, un altre. No, i ara veig això i bé, vull dir, és un projecte que ha començat, hem fet una banda, vull dir, hem trobat els músics tal per fer una banda i ara estem assajant i dale. I bé, ja et dic, bàsicament el que busquem és disfrutar nosaltres i fer a dalt de l'escenari un espectacle perquè disfruti també el públic. I bueno, esperem ja a veure si aquest estiu ja comencem a tocar uns quants llocs, hem començat a parlar amb alguna gent i sí que és cert que tenim concert de presentació del disc, aquest sí que el tenim, que és el dia 15 de maig. 15 de maig. I a més aquí a Sabadell. Apunteu, 15 de maig. No podia ser millor, allà a la Cava Orpí. Serà un concert en acústic. El bo és que de les cançons aquestes elèctriques que et dic, Rick, tot això, les estem fent acústiques i també és allò que t'ho passes molt bé perquè és com si tornessis a compondre la cançó. Mantens la lletra, mantens el ritme, però canvies l'estil. I a l'hora de canviar-ho tot, doncs també comences a disfrutar una altra vegada i també a recordar allò quan la feies i tal i qual. I clar, és com bàsicament dos concerts molt diferents. Tu tens el disc, escoltes una cosa, però quan ho escoltes en acústic és totalment diferent, escoltes una altra cosa totalment diferent. Molt bé. I com veus el tema de digitalització de tot el tema musical que estem vivint? Ens està ajudant? Ens està... Per al contrari, no ens està ajudant? A veure, jo, com a professor d'una escola de música, ara que he fet un disc tal, hauria de dir que ens està ajudant, però també com a Jaume Usoms penso que la música sempre ens ajuda molt en tot. I ja et dic, jo va ser totalment autodidacta tot, vaig entrar en un esplai, allò que ningú, res de 15 nens, que ningú sabia tocar la guitarra i vaig dir, doncs aprèn-ne. Vull dir, a casa meva, ma germana era la que tocava la guitarra i ara ja prou feines se'n deuen recordar de com anava. Però no, jo vaig començar, allò que m'ajudava i tal, i sí, vull dir, la música jo trobo que dona molta vida a tot. Vull dir, jo ara mateix m'hauria agradat que els meus pares, per exemple, m'haguessin apuntat a música quan era petit perquè ara de saber-ne molt més, vull dir, que els músics que tinc a la banda són espectaculars, vull dir, el teclista, el baixista, tots tenen uns coneixements musicals molt bons i ja et diria que jo sóc el més dolent. Jo sóc el més dolent, però clar, com que sóc el que ho ha compost i tot, doncs et salves, no? Em salvo, exacte, jo sóc VIP allà. Però no, els altres són fores de sèrie, Però ja et dic, això, trobo que la música dona molta vida, anar a concerts també, vull dir, és un moment a vegades de desconnectar molt, sobretot també per la gran varietat que hi ha de música, vull dir, cadascú sempre pot escoltar el que li agrada i també per això en el meu disc aquesta varietat de ei, és que no m'agrada, però com que n'hi ha una de rumba i a mi m'agrada la rumba, doncs escolto només aquella. Doncs genial. Però ja et dic, hi ha molts grups que jo també he seguit des de fa temps i tal i han sigut una inspiració per mi, d'anar cap allà i dir, ostres, que m'agradaria fer això i mira tu, al final allò que ho acabes aconseguint. I no sé, ara ja et dic, és el moment que comences a ser conscient de que, hosti, és que és real, és que és veritat, és que surt ja el disc, que no és broma. Ja el tenim aquí. Anem acabant, Jaume. Una anècdota, així, que recordis d'algun moment, d'algun concert, d'algun backstage entre bambolines. A veure, anècdotes de cantant, s'ha de dir que moltes vegades. Sí? A veure, primer de tot, jo només canto en català perquè la meva pronunciació en anglès és nefasta. Després també per això el grup només canta en català. Però anècdotes de saltar-me estrofes i deixar tota la banda allò que dius amb la boca oberta, no? Mirant-te. Què has fet? I jo seguir, com si, que la cançó és així. I clar, com que cantàvem versions, no, la cançó no era així. El públic cantant la normal i jo no. Jo m'havia saltat allà una estrofa, però continues. Al final, ja amb una mirada ja ens veiem allò. O acostant-te, apartant el micro i dir una volta més d'instrumental, que no me'n recordo de com continuava allò. I bueno, allò que continuaven a fer una volta instrumental i tot,
Vull dir, de coses d'aquestes n'hem passat amb el grup, o sigui, els he fastidiat a punta pala perquè, clar, sempre és el cantant. Ara, nois, no, un to més avall, tots a canviar els acords, l'únic que no putejava era el bateria, perquè, clar, ell toca igual. Però, no, tots un més avall, no, ara tots un més amunt, i clar, ja s'ho havien après, però ja et dic, això, i bueno, en Drag Stage sempre han estat molt bé, vull dir, tots els llocs que hem anat ens han tractat superbé. Hem tocat a festes majors allà a Calella, a carnavals per aquí a Sabadell, tot això, i la veritat és que s'ha de dir que això és una cosa que no es veu gaire, i jo trobo, almenys per experiència pròpia, dins de quan no estàs en el concert, en el preconcert i el postconcert, per mi són dels millors i a la vegada també pitjors moments, que és quan estàs nerviós però tens ganes i quan acabes és com bueno, ja hem acabat però hòstia que l'he cagat i que no sé què, a veure si la gent s'ho haurà passat bé. Però vull dir, dalt de l'escenari, un cop passes la primera cançó, després tot surt, ja et surt, és com un examen, allò tu estudies i després ho vomites tot, doncs el mateix. I la veritat és que anècdotes dolentes no en tinc, tots són bones d'aquestes de putadetes entre amics, allò, entre el grupet, però molt bé, tot és divertit. I les que queden per arribar. Esperem que en quedin moltes per arribar. I tant. Molt bé, Jaume, doncs ho deixem aquí, la setmana que ve us escoltarem. Doncs res, us convoquem a tots el proper 15 de maig al Cau Urpí a escoltar Jaume Bosoms amb la presentació del disc, d'acord? Moltes gràcies i fins la propera, ens veiem!